Home, per mi és la clau, no? Perquè, home, està clar que la meva professió és ser futbolista i tu, si vas a un club, és perquè l'entrenador et vol, no? Perquè és al cap i a la fi el que fa l'equip. I jo sé que puc aprendre molt del míster i de tots els companys, i per mi, a part del repte, jo crec que traurà molt de mi, i a part jo crec que hi ha coses tècniques i tàctiques que puc arribar a millorar molt en aquest equip. El meu problema és que hi ha molta gent que es pensa que tinc més, no? Perquè vaig començar amb 16 anys i sembla que, clar, després de 8 anys ja m'hagin vist com si tingués 27 o 28 i bueno, té avantatges i desavantatges, però està clar que jo sé que els millors anys a nivell futbolístic per mi de la meva carrera estan començant ara o estan per venir. Normalment sempre tots els entrenadors i la gent amb experiència diu que un jugador està madur del tot als 26-27 i jo sé que tinc molt per aprendre i espero poder-ho fer aquí al Barça i madurar aquí durant molts anys. Som jugadors que entenem el futbol de la mateixa manera, però a la vegada crec que són bastant diferents, més del que la gent es pensa. Jo crec que entre tots tenim una combinació molt maca, no? I a nivell futbolístic jo crec que fantàstica, però bueno, està clar que això ho haurem de demostrar dintre del terreny de joc, però jo porto molts anys jugant amb l'Andrés i amb el Xavi, veient-los jugar també, ara també he vist el Thiago des de l'europeu i és que entenem el mateix futbol però tenim sempre tots els nostres detalls que són individuals i jo crec que això ho fa més especial. No ho sé, jo crec que al Xavi encara li queden uns quants anys, El tio tira que no vegis. Jo crec que bueno, no he vingut aquí a retirar el Xavi ni molt menys, no? Jo he vingut aquí a jugar amb el Xavi, a competir amb el Xavi i a guanyar amb el Xavi. I tant com dic el Xavi, tinc amb l'Andrés i amb el Thiago. Jo crec que entre tots, si ens agrupem com sé que ho farem i competim alhora i fent grup tots, amb l'amistat que hi ha i amb el gran grup que hi ha en aquest vestuari, segur que farem grans coses. Jo normalment em posaria Cesc, és el que volia, però bueno. I mira que no sóc gens supersticiós ni res, però a Fàbregas sempre ho he portat a l'Arsenal perquè és el que hi ha. A Anglaterra has de posar el teu cognom. Després vaig anar amb la selecció, vaig començar a debutar, vaig posar-me Cesc i no m'anaven gaire bé les coses allà amb la selecció. De cop i volta em vaig posar Fàbregas i vam començar a guanyar l'Eurocopa, després el Mundial i tot, i dic, aquí em volia posar Cesc, però dic, si m'ha anat ben Fàbregas, haig de seguir amb Fàbregas. I més que res ha sigut per això. Però bueno, m'hagués agradat posar-me Cesc, però només per aquest puntet supersticiós, mira que no sóc gaire, però ho ficarem Fàbregas a veure si el Barça pot seguir guanyant títols.